Benvinguts. Anem a fer una primera aplicació per a telèfons Android utilitzant l'eina de l'App Inventor. Tenim que anar a Google, App Inventor 2, i farem una primera aplicació i explicarem com funciona. A partir d'ahí se pot anar millorant. Doncs entrem a l'App Inventor. Diem que ja ho mirarem un altre dia. I comencem un nou projecte. Per posar-li el nom del projecte no es poden posar espais. Posarem Hola Món. I ara aquí entrarem. Quan entrem aquí tenim la pantalla tal com ens quedarà en el mòbil. Aquí tenim a la part esquerra un munt d'eines. Anem a explicar les més bàsiques, després ja anirem aprofundint en d'altres. Per exemple, en layout tenim la disposició dels objectes que anéssim a posar. Per exemple, anem a fer una petita taula. Aquí podem posar, per veure com queda. Aquí dintre podem anar col·locant coses. Anem a veure allò de l'interface. Aquí podem posar imatges. Ho arrosseguem. Podríem posar imatges. Ara no ho farem, però per que veiéssiu, simplement arrossegar-lo. I podem posar una etiqueta per posar un primer missatge i botons que són els que interactuaran i que faran alguna funció. Anem a posar diversos botons. Per exemple, 2 botons. Aquí el text de l'etiqueta el puc canviar. En aquest podem posar la meva primera aplicació, la meva primera app, i aquí podem canviar la lletra, si la volem en negreta, si la volem en cursiva. Puc fer la lletra més gran, la posar ben gran, a 24, si vull fer-ho gran, doncs gran. I, puc canviar el color del fons, vull dir que siga blau, que no hagi color, verd, etc. En els botons igual. Als botons també puc canviar, li puc posar una imatge, tindré que carregar la imatge, i el text del botó posarem aquí Premier per veure com funciona, i el mateix puc canviar la mida de la lletra, puc posar-ho a 24, fer la lletra ben gran, el color del fons del botó, que no m'agrada que siga gris, ho canvio d'un altre color, i ja està. Aquí podria posar tots els botons que vulgui. Bé, aquí tinc l'aspecte de com quedarà l'aplicació, i en aquesta part és molt important perquè aquí són els elements que intervenen en la programació. Per exemple, aquí hem escrit Premier, però ha continuat dient-se botó 1. Això podem canviar-ho, anem a renombrar-ho, i posaré botó 1, botó 1 per a aclarir-me, i l'altre el deixaré perquè de moment no vaig a tocar-ho. Ara anem a veure com es programa. Aquí podríem posar imatges, per ara per veure com funciona és suficient. I ja ho millorarem més endavant. Com ho programo? Doncs tinc que anar a blocs. Aquí a blocs tinc botó 1, el botó 2, nosaltres anem a intervenir en el botó 1, els diem, per exemple, quan aprete el botó 1, que faci alguna cosa. Vaig aquí a Label. Aquí tenim moltes coses de programació, però li diré que el botó 1 que canvie la label primera, que la canvie a un altre text. Com ho puc fer? Simplement arrossegant el text i li dient-li hola, benvinguts, o qualsevol cosa semblant. O sigui, teníem en el disseny que dia la meva primera aplicació, i ara quan aprete canviarà la meva primera aplicació, canviarà per el text hola, benvingut. Vingut a la meva primera app. I ara ja tindria feta la programació. Tinc que comprovar que aquí baix no tinga errors, perquè si apareixen errors s'han de resoldre. Si vull borrar alguna cosa, s'arrossega i es pot tirar a la paperera. Però en aquest cas, això ja funciona, i per a veure com podem passar aquesta aplicació
al mòbil es pot fer de diverses maneres, però aquesta és la que us recomano. Anem a Build. I a Build, hi ha dos. La primera pot ser que sigui més còmoda, és generar un codi QR per a poder descarregar una aplicació, que és un arxiu APK. Anem a fer-ho primer d'aquesta manera, i si no, es pot fer de l'altra, que es descarregui l'arxiu a l'ordinador, i de l'ordinador es pot penjar al Drive i passar-lo al mòbil. Anem a veure primer d'aquesta manera. En aquesta manera li demanem que ens genere un codi QR en l'aplicació i la qual la podrem descarregar. Per això fa falta que el mòbil tinguéssiu instal·lat un lector de codis QR. Aleshores, hem d'esperar que compile la nostra programació i ens apareixerà aquí en pantalla un codi QR, i aquest codi amb el telèfon mòbil, si teniu l'aplicació que és un lector de codis QR, es podrà llegir. El que s'ha de fer és, en el lector de codis QR, quan ho teniu, heu d'anar al navegador, perquè amb el navegador podreu descarregar l'aplicació, però cal tenir una precaució, que és la de permetre la baixada i la instal·lació d'instal·lacions d'origen desconegut. Els orígens desconeguts s'ha de canviar per l'opció que per defecte no deixa, però si ho canvieu podreu instal·lar-ho i en breus instants podreu tindre la vostra primera aplicació, que es pot tornar a modificar totes les vegades que vulguis i podreu comprovar que això funciona. Aleshores, quan si ho proveu i ho instal·leu, veureu que quan s'apreta el botó es canvia el text de la label de lo que sortia la meva primera app, canvia el missatge a hola, benvingut a la meva primera app. Aquest és un primer punt de partida i a partir d'ahí es poden fer moltes més altres coses. Moltes gràcies per la vostra atenció.